deixar d'estudiar perquè no m'agradava l'institut i després que me molestava molt anar a l'institut. No tenia res que fer a casa i per un amic meu me va dir això de l'ocupat i m'he apuntat aquí, me van trucar i ja estic aquí. Avui estem al corral de la Gala, Cadaqués, i estem desbrossant i netejant la part exterior del corral perquè l'Ajuntament de Cadaqués ho vol obrir properament al públic i calia fer molta neteja. I anteriorment hem estat al castell de Sant Ferran i hem estat a Lladó, que hem estat podant arbres i netejant carrers. Sento bé perquè no estic a casa sempre sentat. A mi és una feina que a mi m'agrada i me sento molt bé. Estic molt bé treballant aquí, en això. El que més m'agrada és veure que estem aprenent moltes coses entre tots, que veiem diferents parts de l'Empordà, veure que joves com vosaltres està treballant i té moltes ganes d'aprendre. I ens ho costa un projecte molt vàlid, que es fan moltes coses, que és una gran oportunitat per als joves i que a partir d'aquí molts joves poden trobar feina perquè altres edicions han donat bon resultat. I també penso que és una bona manera de conèixer altra gent i fugir una mica de l'entorn quotidià i aprendre noves coses. Després de finalitzar-lo, el que tinc pensat és agafar i buscar una feina o un lloc que pugui treballar i està bé. I ho recomanaria a amics meus i a moltes persones més.